El Consell de Mallorca ha anunciat avui que revoca de manera definitiva la importació de residus procedents de fora de les Illes Balears per a ser incinerats a la planta de Sonreus. D'aquesta manera s'evitarà que arribin a Mallorca enguany 20.000 tones procedents d'Irlanda i de Sant Giuliano i Tofino a Itàlia, a més de les 100.000 tones previstes per al futur procedents de Roma. Que aturem totes les importacions de residus de fora de les Illes Balears, revoquem definitivament. En total hem aconseguit aturar més de 120.000 tones. El Consell no haurà de pagar cap indemnització i, a més, no pujarem tarifa 2016. Per prendre aquesta decisió política, el Consell disposa d'un informe jurídic que avala la revocació i un informe econòmic que recull que no haurà de fer front a futures indemnitzacions. El govern insular també assegura que no pujarà la taxa d'incineració el 2016. El primer vaixell amb residus va arribar a Mallorca el desembre del 2013. L'últim dia és el 30 de novembre. El 30 de novembre deixem de ser el famer d'Europa. Queden només 4 vaixells versus que parem 35. La revocació de la importació de fems es durà al ple ordinari del Consell de Mallorca de dia 12 de novembre.